aquí encara vivim en un paradigma molt medicalitzador, molt patologitzador. Al final, la hipermedicalització del part i el naixement, que es va instaurar fa uns quants anys, va beneficiar en unes coses, però també ens va treure molts drets i també va afectar molt a la humanització del part i el naixement. I al final va sorgir tot el tema de la violència obstètrica perquè moltes dones sentien que, i se senten, no?, que se'ls han vulnerat els seus drets o se'ls han practicat pràctiques que no havien consentit o que se'ls han practicat pràctiques rutinàries sense haver estat informades i això ha causat uns danys després. És a dir, que al final les dones cada vegada són més conscients i comencem a denunciar quan les coses no es fan ben fetes, no?, també. És absurd, no?, parlar de com ens hem de preparar per tenir un part respectat. Respecte l'hauríem de tenir totes, independentment de com donéssim en llum i a on i del tipus de part que desitgem, però ens ajuda a tenir accés a informació veraç, objectiva, científica, perquè moltes vegades en aquests sistemes es tendeix molt a un paternalisme cap a la dona embarassada, infantilització. Jo em vaig formar al Regne Unit. Quan vaig tornar em va sorprendre molt que les dones ni sabien que tenien drets en el seu embaràs o part. I quan em deien és que clar, m'han obligat és que no hi ha proves obligatòries, no hi ha res que sigui obligatòria, i per mi això va ser la base, no?, de que, ostres, les dones es mereixen ser lliures a la seva maternitat i tu no pots ser lliure si no tens la informació. I, malauradament, les dones no rebien aquesta informació per part del sistema. Això va canviar i encara a dia d'avui hi ha gent qui es posa a la defensiva, si una dona qüestiona o demana, no? Però hem de saber que estem en el nostre dret i que els professionals estem per acompanyar, no per decidir sobre la salut de les altres persones. Cada vegada són més també les que ens divulguem i fem arribar aquesta informació de diverses formes, no? Però que va arribant aquesta informació a la població i per part dels professionals també cada vegada s'entén més que el nostre deure és informar de forma objectiva, veraç, científica i no coaccionar perquè les dones accedeixin al que nosaltres creiem que és el correcte, perquè el que per mi és correcte potser no ho és per tu o per ella, i tot és vàlid si coneixes els riscos, els beneficis, les alternatives disponibles i tu decideixes sobre les teves circumstàncies què és el que a tu et fa sentir millor i a tu et fa sentir més segura, i més quan parlem d'un procés fisiològic. No estem parlant d'una malaltia, no estem malaltes, és un procés totalment normal, l'embaràs al part. Qüestió de salut, un podcast que no mata.